se va a ver en un follón que no sabe ni dónde se ha metido. Senyores i senyors, no us preocupeu més perquè ja som aquí. Ja hem arribat des de les Terres de Ponent per dir-vos que ha sonat el timbre i sortim al pati. No, ni soparé, ni he berenat, ni faré res avui. Això és massa fort. Oh, companys i companyes, que si no sou de Targues, que us esteu perdent alguna cosa, sigueu molt benvinguts al 10è capítol de la 4ª temporada del cada vegada més humil i menys deficitari Pati Podcast. Us hem d'anunciar moltes notícies, però sobretot de molt dolentes. I és que ha mort un heroi, un geni, un perla, un mite. Per primer cop des de l'inici d'aquesta 4ª temporada, el senyor que tinc situat a la meva dreta arriba amb el mateix percentatge d'alcohol que la seva cervesa més odiada, la Freedom. Està totalment sobri, està totalment en els seus sentits, 5 sentits ara mateix, i disculpeu-lo si avui no parla com l'habitual. Arnau Viles, mal dia, no? Mal dia. Fa la publicitat aquesta que no t'invita a aixecar-te i jo he dit, hòstia, no hem d'anar al Pati Podcast, no vaig amb ressaca, no vaig animat, què farem? No ho tirarem endavant, això? No. T'hem hagut de vindre a buscar aquí a casa teva, perquè si no, no sorties, No sorties. Certament, és casa meva, però la cosa no ha anat així. Estimats oients, no estem al nostre lloc habitual. Pots criticar el Joan Marc? No, jo això no ho diré, perquè ja li ha de caure prou malament. Ja ho farà el nostre convidat. Perquè avui no estem sols, Arnau, i estem acompanyats del Quim i l'Eloi, dos grans amics i col·laboradors que tenen la peculiaritat de passar el seu temps lliure jugant a l'escondite i esnifant moltíssima cocaïna a la plaça dels comedians. Hola, Quim, Eloi, com esteu? Hi ha una que és veritat i una que és mentida, però no diré quina és. No ho diguis, no ho diguis. I avui, a més, ens arriba aquí al nostre pla B. Ara entra musiqueta. També? Ara que entra musiqueta. A veure, Marc... T'estic boicotejant. Que entra música. Avui tenim el plaer de rebre el nostre pla B, el nostre... És que està tossint una persona de Sí, fora. també, això... Sisplau, a veure, feu fora el Quim. No, tu ets el Quim. Tu ets l'Eloi, tu ets el Quim. No, tu ets el Quim. L'Eloi... No, l'Eloi. Sí, no, l'Eloi. L'Eloi està tossint. No, sempre tu. Això és L'altre dia, és tu ser. Porto 2 setmanes que estic... Va en bicicleta per tot arreu i mira... És que allò que feu a la plaça dels comedians és pel nas, no per la boca. Ja va tos. Vinga, Torna a continua. començar això, Tamago, que estàs fent. Tenim el plaer Però la de... música que la poso. Quan me la poses, la música? A la pospo. No, és que no te la penso posar, Marc. Aquí sempre un buit, que veus que no estem als lloc aquest de Ueres. Els bucs d'assaig, i això es nota. No, es nota molt, però, com torno a dir, tenim avui un convidat al nostre pla B, no és el pla A, perquè anava a vindre, doncs, altres persones Acostuma a ser el pla molt bé. I és una persona que es dedica a un ofici superdur, o més o menys així es defineix segons la RAE, que és el de periodista, i segons Instagram és un redactor, guionista i reporter, pels que no ho entengueu, fa el pallasso per TV3, per BTV, Ràdio Estel i 1000 llocs més, i té un podcast, el Clot de l'Infern, de no més de 2 capítols, és el community manager a més de TikTok Fira Tàrrega i sembla que tingui 21 anys quan realment ronda els 30. Marc Andreu, benvingut al Pati Podcast. No et flipis molt perquè el guapo sóc jo, el més llest també i el que xerra també. Ja ho veurem. Ja ho veurem. La veritat és que la de 21 anys és el que més m'ha agradat de la teva descripció i a més he vingut molt customitzat amb vosaltres. Sí. Que m'he posat un gra aquí a la cara de preadolescent. Correcte. I també m'he ficat veu de mocs, també com si fos encara en l'adolescència, per tant, bueno, per familiaritzar-me amb vosaltres. Perfecte. Perquè si no, en realitat tinc 32 anys, En tens 30 anys? Sí, No m'ho diguis. sí. No, no. Tu prometo. Que no t'ho creus? No, ara... Va ser l'últim cop que et van demanar el DNI? Allò per entrar a una festa o per... L'altre dia que vaig anar a comprar unes birres al súper... No sé què
va dir, ets el de la tele, tio, una firma, dic que jo, que no saps la tele, ensenya'ns el DNI, va, No. Ha passat mai que t'han demanat firmes, Marc? Esclar que sí. Va! Firmes arrel del lloc, que no ho has dit, i em sembla un detall important. Òbviament, això no es comenta. No, està clar que aquí algun periodista queda en evidència. Sí, no, hem de baixar una mica els fums. A veure, amb el llop sí que ens van parar. Per això, per felicitar aniversaris, també, a gent... Un dia anava telefonant pel carrer i m'ha dit, no pengis. Simplement, mira càmera i ens fem un selfie i marxes. I vaig fer això. Va encantar, no? Home, bé, fa il·lusió. Una erecció. Una mica. Jo tinc una pregunta. Has arribat al moment de creure tan famós que tens una firma diferent de quan firmes com a famós, de quan firmes al DNI? Des que vaig inventar la meva firma, que és bastant absurda la meva firma, ja vaig pensar, em podré fer una altra, perquè això és un gargot. Llavors, perquè algun dia aspiraré a ser famós, ja me'n faré una de bona. No ha arribat aquest dia que me'n faci una de bona. M'he quedat amb aquell gargot que no vol dir res, podria dir Marc, Ramon o... Jo he de dir que tinc una firma per ser famós, que és Claro, sí, home. Veus, això sí que és de flipat. És tan flipat. Clar, és una firma ràpida d'artista, sobretot. D'artista. No, la meva ha sigut d'artista sempre. Llavors ja està, perquè ja està predestinat des de que vaig començar a caminar. No, una cosa, no. Vols continuar alimentant el teu personatge? No, estic tota l'estona patint perquè aquell iPhone 11 o té un zoom molt heavy o som un píxel ara mateix. No, es veu molt bé. Això és un pla molt gran, Es veu bé. El teu gra potser no es veu llavors. Això està bé. A tots els convidats, Marc Andreu, els hi fem... Però ja s'ha acabat la meva presentació. Sí, a tots els convidats... que acaba de sortir de la uni, Community Manager. Però què és esta mierda? Community Manager vaig ser uns mesos, que és quan ens vam tenir la sort de conèixer en Cesc. Ara li estic passant el braç per darrere. En què ho va ser res, vaig ser cara. A mi m'agrada dir que no vaig ser Community Manager, vaig ser cara d'aquelles xarxes socials, no? Que és diferent. Bueno, és que si vols expliquem la història, més o menys des del meu punt de vista, que per a tota la gent que no conegui el Marc Andreu, jo crec que amb aquest retrat que us faré ara el coneixereu perfectament. Vale, això m'agrada, o sigui, encara hi havia coses preparades. És bàsicament, ens va arribar una oferta de feina per ser els tiktokers de Fira Targa. El Jaume Ramon, gran amic, ens va contactar, ens va dir, bueno, voleu fer el TikTok de Fira Targa, no sé què, no sé quantos, i diu, bueno, et passo el contacte del Marc Andreu, un tio que ho fot molt bé, no sé què, i té moltes ganes, tal, molt bé, em passo el contacte, truco al Marc Andreu, bueno, anem parlant, no sé què, i el Marc Andreu comença, bueno, sí, és que a mi el Jaume Ramon m'ha dit que és la cara visible del TikTok i llavors que tu em graves, no?, una mica. I jo dic, bueno, sí, Marc. Sí, cap problema, així. Cap problema. Bueno, és que, digues, acaba. No tenim prou amb això, el següent cop que ens vam veure cara a cara, el primer que va dir també és tornar a repetir la mateixa frase, que ell era la cara visible del TikTok Fira Tàrrega, i em va quedar molt clar. És a dir, ara que hauríem de trucar al Jaume Ramon, d'acord? Perquè ell va fer molt bé la seva feina, que és acontentar-vos a altres i acontentar-nos a mi, però només dir una veritat, que és a mi. I clar, és veritat que potser va haver una mica de malentès aquí, però a mi se'm va directament de dir, mira, tindràs això, i llavors hi ha uns nois que estan començant, que són becaris, i es diuen podcast, el Cesc, l'Eloi... el Quim, hòstia, el Quim... Com si ens haguéssim connectat amb mi per primera vegada. Doncs el Quim estava aquí amb el Jaume Ramon fent de becari, i dic, bueno, aquí cadascú té el seu becari, el Quim i jo tinc el Cesc. Que fort. I encara em va dir coses pitjors. Què et va dir? Diu, bueno, a veure, aguanta el Cesc i ell et pagarà amb espècies i tal. I això no ha passat encara. Això encara no ha passat. Del total de la feina que el TikTok, si el total de feina és 100, quin percentatge ha fet el Cesc? Bueno, a veure... Això és el que anava a dir. Quina és com valores la contribució de Cesc s'ha arribat al TikTok de Fira Targa? No, a veure, entre que algun cop em va vindre tard per ressaca de Fira Targa. Algun, confirmat tots els dies. Crec que alguns, però perquè és guapo, doncs ho dissimula. Que no dissimular. No, però s'havia d'agrair a l'actitud, no? Sí? És quan algú no arriba... Sí, quan algú no dona... No dona, li dius, bueno, però s'ha d'agrair l'actitud, és simpàtic. Tu quina nota hi posaries? No, jo li hagués posat
Un 7. Sobre 10 o sobre 100? No. sobre 10. Perquè anar acompanyat de guapo sempre ja és un 7 mínim. Escolta, Marc, i llavors per què els comentaris del teu post que vas fer sobre Fira Targa, en el qual vas penjar el reel al càmping... El reel que va gravar ell, és veritat. Per què hi posa, que crac, molt divertit, regala'm una gorra, m'encantes, ningú pot fer millor que tu, boníssim... Que, home, perquè tu estaves darrere, tu estaves fent un de càmera. És el que volies, no? Bueno, a veure, a mi em va dir, jo li deia, Jaume, una cosa. Si vols que siga cara, jo no puc anar fent més selfies per la vida. Necessitem algú més. Sí, clar, i tindràs el cest, tal qual. I ja està. Vull dir, jo en cap moment em vaig voler... No, és que clar, ara quedarà això aquí. La Laia Tarradós, Nova Targa obrirà amb això, saps? Dirà, Marc va voler treure el lloc al Cesc, al Pati Podcast. Seria un bon titular. I això no és veritat. Li va voler fer altres coses al Cesc? Correcte! Exactament treure-li el lloc, no, perquè aquest lloc no li van posar mai amb ell. A mi no va arribar així. A mi em va arribar que, Marc, tu vas la cara, fas el bli, jajajaji, i a més jo és que vaig muntar tota l'estratègia, a nivell d'idees, i tal. Doncs el Cesc, venia, executava molt bé, i fèiem les risses, i no em sentia tampoc sol allí al mig, fent el monger. Jo, si repeteixo, des d'aquí, Anna Giribet, si repetim, o repetim amb el Cesc, o no repeteixo. Molt ben tancat això, Marc, m'encanta. Ja està. A més, també, al Pati Podcast, a tots els convidats els hi fem unes preguntes ràpides. Vale. Que encara no... És a dir, normalment els hi fem després de que diguin hola, però bueno, tu ets l'estrella, tranquil. Això va així, això. Sí. És que us he escoltat. Sí. Edat, 32, ja l'he dit, mira. La dius orgullós normalment o què? No, normalment dic, bueno, quan me'ns poses? I llavors si em diuen menys de 30, els acabo dient, són 32, no sé què. No, bueno, la genètica, no em fico cremes... Sobrenom? Hòstia, pues no... No tinc sobrenom. A quina escola vas anar? A l'Escola Pia. Estudis? Què és aquesta cara? No hi ha cap de Pia aquí. Que sortit amb els cànons perfectes d'Escola Pia. Sí, és veritat. Clavat. S'ha sortit clavadet. Homosexual sortit. Clavadet. Estudis? Doncs tinc comunicació audiovisual i batxillerat artístic. Jo sempre dic el batxillerat artístic també perquè crec que em va portar més a la vida el batxillerat artístic que vaig fer a l'Ondara que els 4 anys d'universitat. A l'Autònoma o no els vas fer? A Tarragona. Perquè la mitja és molt alta, no sé si que heu estudiat comunicació audiovisual. Hem fet periodisme. Però també la nota és molt alta, periodisme. Bueno, doncs... I passa això. Llavors no vaig entrar a la Pompeu. I em vaig quedar a Tarragona. Podia anar a Lleida? Sí. Però qui vol anar a Lleida? Jo. No, però veus tu. Perquè sigui a Ondara no et va donar per fer molta nota, no? No, vaig fer molta nota, vaig fer molta nota i mitja, vaig sortir amb bona nota. La selectivitat. Però la selectivitat, després va relliscar la cosa, però no per les comunes, que les comunes estaven molt ben preparades, no fotem, no comencem a passar. No vaig fumar un porro jo, No? A la universitat? Tampoc, és que sóc asmàtic, llavors és dels jardins que no m'hi poso. Però sí que això, de comunicació audiovisual, i després tinc algun curset de copy creatiu per publicitat, no res, típica cosa que no tens feina es fas formes. Però LinkedIn, no? Sí, una mica per ficar-ho al LinkedIn. Primera feina? La primera feina, home, potser la primera feina, potser sense remunerar, el que havia fet al bar dels meus pares, de cambrer. I ara segueixo també sent una mica cambrer a la meva feina, una mica verdolera. Estat civil? Estat civil, solter, és a dir, a veure una cosa, un moment, que ja emparellat, però si no estàs casat, estàs solter, no? No hi ha, per tant, solter. Lloc en el qual vas demanar sortir a la teva parella? A l'actual parella? L'actual parella, Vas o et va? Lloc, diem Barcelona, perquè no hi ha un lloc exacte, no? És que és aquí, en Cuerpo Presente. No, hi ha un lloc. Ens vam conèixer a l'Apolo, però ens vam demanar de sortir allà. El dia que ens... Churros party? Sí, era un xurro, sí. Un xurro així una mica alliberat. Déu-n'hi-do. Bueno, com sempre és alliberat, els xurros. Metres quadrats que fa a casa teva? Hòstia, casa meva d'on? De Barcelona, podríem dir. De Barcelona crec que no arriba als 90 metres quadrats. Comparteixes pis? Comparteixo pis amb una targarina. Molt bé. Que aquí saludo, Anna Gené.
Moltes gràcies per encara acollir-me, sisplau, no em deixi. Perquè som dos i ho tinc molt bé i molt bon preu. Sí? Sí. Segona residència. Això sí que podem incloure els pares aquí. Aquí considero Targa segona residència, no? Mascotes. En ocasions. Va al restaurant de residència. En ocasions, no estira aquest periodista. Clar, ara t'ho has d'estirar. En ocasions vol dir que potser tinc algun fetitxe sexual que m'agrada tractar la meva parella de mascota i per tant tinc temporalment de mascota. Que no és el cas. Però només et volia pillar. Per tant, només vist que no havia caigut en el teu parany. Home, doncs estira. Sort que hi ha l'Eloi aquí. Bar o restaurant de referència. Doncs jo diria el bar dels meus pares, que és el Goyams, ara no, però quan el bar-restaurant dels meus pares, per mi és referència en el sentit de que ha sigut referent de la meva vida. Per tant, no crec que hi hagi un restaurant o bar que pugui suplir jo el que vaig viure i el que va significar per mi. Surt de festa, què et demanes a la barra? Mira, últimament soc molt de birra i he anat tota la nit amb cervesa. Tot i que últimament m'han dit que és menys sa la birra que un gin tònic. Qui t'ho ha dit això? M'han dit, no, una noia que ho va consultar una nutricionista. Llavors, Entre l'expert aquí, la birra són molts hidrats, s'ha de dir. són molts hidrats. Fotre una birra és com fotre 4 llesques de pavimó. Ah, sí? Fort. Però el gin tònic penses que allò té més grau d'alcohol i l'alcohol també té a la marinera. Sí, però l'alcohol en si és dolent, molt dolent, però és molt pitjor tot el... En termes calòrics, Sí, és més la correcte, cervesa. posa molta més caloria una cervesa, perquè al final la generació és més pur. És més puret, està més... Però a més, si ens renyim aquí per les calories, la cocaïna no engreixa. No, clar. I és molt dolent. Exacte. Segons estudis també és més bo fotre's una ratlla de cocaïna que un dònut. Home, no, sí, clar, sí, segons quins termes. Però a veure, no us deixarà de subvencionar l'Ajuntament si aneu fent apologia de la droga. Tampoc en subvenció. Com vulguis subvencionar. Llavors ja deixarem bé. Sí. Grup de música preferit, com a última pregunta. Grup com a tal, No pots cantar el to. No, canta el to! O duet. No t'enfadis. Ostres, pues ara no ets... Hòstia, és de respostes ràpides, jo és que dubto molt. Sí, ja ho veig. Sort que porto aquí... Xiva'm algo. No me'n recordo. No, bueno, sí, com a cantant he sentit alguna rialla així com de foteta. La meva... Acostumats a que ens diguin música catalana. Ja, pues que es fotre la música. O bueno, la Girimet, que no sé què collons ha dit. 15 segundos, Però encara us esteu... Le pensi. Ja. No. Com a actual, per exemple, et podria dir com a duet Ginestar m'agrada molt, però com a cantant d'aquesta que idolatres moltíssim, ja des de més jovenet i tal, és Cristina Aguilera. Es rumoreja que Ginestar ve per festa major. Doncs a mi m'ha arribat altres rumors. A mi també. Què t'ha arribat? Es rumoreja de tot. Es rumoreja de tot. A mi m'ha arribat que ve la Muixca, no? Sí, també ens ha arribat. També us ha arribat. Però aquest any hi ha molts dies de festa major, perquè cau fins dimarts. Boníssim. Això per vosaltres, pels que esteu aquí, vivint, clar. Bueno. Que algú d'aquí viu aquí? D'entre setmana? Entre setmana crec que no. No. Per res. Per res. Estem a casa meva, dic aquí cada dia. Tu sí, no? Sí. De fet, estem a casa al Viles. Sí. Va, fantàstic allà. Això et volia preguntar, jo. Sí. Quan saps que marxes de Targa? Ho dic perquè és una cosa que, bueno, crec que em passarà d'aquí poc a mi, que hauré d'abandonar aquesta terra... Però tu estàs aquí encara, Se't queda petit, no? Em queda poc. Clar, és a dir, vaig els caps de setmanes, però Marc Andreu... Com va ser aquest procés? Home, et va costar... És perquè, bé, Targa t'abraça molt, podríem dir. No et pensis, A tu no? No et va abraçar massa? No. Ara em toca més el cul. I ja et toca més el... Vale. Sí, que és una mica, el tocar el cul és una mica... Pot ser de, vinga, tira. Tu... O, saps, suavecito. Tu alguna vegada vas pensar que la teva vida estava a Targa o ja mai ho has pensat? No, mai ho he pensat. He de dir que mai ho he pensat. Però sí que ho he pensat com a complement de la meva vida. És que al final és el millor que tenim. O sigui, poder ser de poble i estudiar a la ciutat gran és el millor perquè al final tens un concepte de segona residència amb una edat que no et pots tindre de segona residència, no? Que te'n tornes a casa als pares, fas una vida completament diferent a la que fas allà i pots desconnectar. I això és molt guai i la gent de Barcelona no pot fer-ho. No. O la gent que no s'ha mogut del lloc on s'ha criat, ha estudiat i de més, no ho pot fer i nosaltres tenim aquesta sort. Però el que passa aquí, Marc, és que moltes vegades la gent no ho entén. Li costa, jo què sé,
en aquesta feina que tens tu és una mica de que les oportunitats professionals sí que n'hi ha aquí, però no són comparables a les que pots trobar en una gran ciutat. I pot costar una mica d'entendre el per què aquest distanciament i quan tornes aquí dir hòstia, que em fotia de temps que no et veia. Sempre hi ha aquests comentaris. Sí. Bueno, ho hem de començar a assumir, això. Ho hem de començar a assumir. Jo això, a vegades, aquest exercici el faig amb gent que de cop penso, buah, aquest tio ara fot 5 anys que no el veig i era un motivat i estava a la Comic Carnaval als inicis, allí a Pinyol. I penso, hòstia, ja l'ha aparegut de Targa, no? I dius, quina pena, ara no sé d'ell, però el tio estava allí el primer amb tot. I tinc una persona al cap, perquè just a la teva parlava amb una noia de la Comic Carnaval. I deia, mira, i què? Bueno, doncs passa. Hi haurà un dia que serem aquella persona que va estar molt implicada a la ciutat i ara ja no, perquè la vida ha anat com ha anat i potser ha d'assumir que ha de deixar d'estar empadronat a Targa, que això és una cosa que encara estic treballant, no? Que parlo amb la psicòloga, perquè és algo molt dur per mi. El dia que no puc, clar que estic empadronat. Encara ho estàs. Però hi haurà algun dia que potser per un tema de pisos, d'avantatges o el que sigui, no ho podré estar-hi, o no m'anirà d'estar a un altre lloc. Les ajudes del lloguer, per exemple. Correcte. Ara ja no cal el metge, que al principi amb el metge t'havies d'empadronar ja, ara ja no cal. Llavors puc tindre un metge allà i no tindre'l aquí, però a mi em costaria molt, perquè jo tinc una filia, que la confessaré ara mateix, tinc una cosa que des de ben petit, des que tinc ús de raó, porto molt endins, que el meu nòvio també sap, i qualsevol persona, i els meus nòvios de la meva vida han sabut sempre, que és una obsessió pels habitants que té Targa. O sigui, jo tinc una obsessió. O sigui, la millor notícia de l'any és el dia que l'Ajuntament diu hem augmentat amb 200 habitants Targa, seguim per davant de Balaguer. Això per mi és el millor dia de la meva vida, ho retuitejo com si m'haguessin dit, m'haguessin donat una beca per estudiar a una universitat dels Estats Units. Estats Units, amb campus inclòs. Amb campus inclòs, fraternitat i tot, i llavors, clar, per mi aquesta és la notícia de l'any. Llavors, per això per mi no desfer-me del cens municipal de Targa, per mi ja és un triomf. Però a partir d'aquí hem d'anar assumint que la vida, sobretot en el món de la comunicació, que potser és la que toquem aquí alguns, no es pot fer des d'aquí. Pots aspirar a ser director de Ràdio Targa. És que també com et prenguis la vida, potser està bé, saps què et vull dir? O fer una agència de comunicació també té tirón, si te la fas. Perquè hi ha molta comunicació, hi ha moltíssima empresa, i encara hi ha molt terreny per fer. O sigui, si ara et fiques a ser una productora audiovisual, també pots arribar a fer coses. Ara, si per exemple vols fer tele, o ràdio de primera divisió o tele de primera divisió, evidentment no la pots fer des de la distància. I puto, això acaba. Al Cesc li agrada tant això que has dit que crec que agafarà el clip i l'enviarà a tots els seus amics. Correcte. I segurament quan envia el currículum a RAC1 també ho enviaré. Els hi pots enviar. Sí. Però és que és així, no es pot. Crec que li agrada tant que no torna a Targa. No. A pesar que deies, li agrada que potser et morreix. Per això... Ja està, ja ho tenim. No, però és una cosa que és veritat. Aquí a Targa passa molt que la gent està encasillada en aquesta ciutat i està bé, perquè en tenim dels que s'encasillen a la ciutat perquè segueixin davant. Però és això, que hi ha gent que, hòstia, a vegades dius, hòstia, bueno, vale, que Targa està bé, però que també hi ha altres coses a part de la ciutat. No, hi ha aquesta sensació que has de vindre a fitxar, com si anessis a la fàbrica. Pel cap de setmana t'he de veure allà a la solla, jo la tinc encara, aquesta cosa de que et vegin, que diguin que estàs per aquí, no? Aquesta cosa de poble. Hi ha gent que està superalliberada d'això, i ole per ells. A mi hi ha un moment que vaig estar i dius, hòstia, és que a Barcelona tens una llibertat per fer. Jo a vegades, vaig al gimnàs amb unes pintes que no hi podria anar aquí a Targa. Jo a Targa surto a córrer i vaig amb cotxe fins al costat del camí. Perquè em faria vergonya que em parés algú vestit de xandall, saps què et vull dir? O vestit d'esport del Decathlon. Però no ho assimilem. Bueno, perquè tu tens aquest personatge. No, jo vinc amb modelets. Jo em vinc amb 3 modelets i n'utilitzo 2, o 4 i n'utilitzo 2. I aquí ho pot corroborar la meva parella. Per què? Perquè segons el mood. Ara no em poden... Jo em passe Targa, que si surto a fer vermut al migdia, al vespre portaré un altre modelet. Vagis pensant que portaré el mateix. Saps què et vull dir? Jo em passe una mica això. I després hi ha un germà que va caminar amb samarretes de propaganda tota la puta setmana. Ara. Però escolta, m'han de trobar que no puguin dir jo torno a portar la roba bruta d'ahir, que el veiem 2 dies i ja torno a portar la roba bruta. Saps? Vull dir, són coses una mica d'això cadascú, Sí. Però estic d'acord, hem de començar a assumir que no et fa menys targarí apostar pel teu futur, perquè al final has de mirar per tu. I Targa també et pot decepcionar el dia de demà i
I coi, que no hi ha feina de comunicació, puta, això acabó. Sí. Molt bé, qui vol ser mecànic? El meu germà és mecànic, doncs la mare de Beli va. Sí. Estan aquí. O un perruquer, o un dentista, o un jardiner. Fantàstic. Però hi ha feines que no. I no passa res, i això no et fa menys targarí. Al revés. Jo, a la que puc, porto targa per bandera als mitjans on em donen micròfon. L'accent. O sigui, també contribueixes moltíssim a targa. Jo vaig dient que soc de targa i t'explico el que és targa. Si no ens movem d'aquí, tampoc som, com es diria, som exportadors de la marca Targa. Som exportadors de la marca Targa. Sí, i l'hem d'assumir. Llavors, el que es queda aquí, molt bé, fantàstic, però oi que tu no parles de Targa amb ningú més que sigui de Targa? Doncs jo els explico que hi ha el MBF, jo els explico que fem un carnaval de puta mare, que hi ha la Fira de Targa, que blablabla. Aquest discurs al balcó de l'Ajuntament t'hagués quedat quasi... Claro, perquè necessitem exportar. Mira, a Targa, l'altre dia a Targa vaig portar a Sant Eloi el germà de la meva parella i la seva dona. Sí? Van mirar, els hi vaig obligar a mirar-se totes les plaquetes i plaques que hi ha a Sant Eloi, que n'hi ha 300.000, hi ha més plaques que habitants, allà en aquell parc, i n'hi ha una que es diu Els Targarins fora Vila, del 1990, crec, que és les arcades que hi ha abans de les Oques. Sí. Saps? Sí. Hi ha unes arcades. Sí. Doncs, els Targarins fora Vila. A tot això també us dic, i aprofito per dir, feu-vos amics de l'arbre. Jo sóc soci dels Amics de l'Arbre. Ui, ara el cau de Targa també ho serà, soci. Clar, Sí. L'altre dia també, Marc Andreu, vas tindre, no sé si una mica de sort, barreja amb Tongo, però es veu que vas participar en una quina... Sí, que gran moment. I vas guanyar una televisió. Què és el més guarro que has vist en aquella tele? A pesar que anaves a preguntar què és el més guarro que vas fer per aconseguir aquella tele. No, sí, no té res aquella tele. És de les antigues, o sigui, és una antiga feta plana perquè et pensis que és Smart TV, però no és Smart TV. Hi ha uns píxels així com a botifarrons. No, jo li foto unes migdiades, em fico la 1 perquè no té anuncis i no hi ha canvis de volum, això és un poquito. I llavors a la 1 foto em menjo allí el sábado tarde a doblat fatal i és tot el que faig. Sí, no, res. Avui en dia ho fas tot amb el mòbil, per favor. Que per vas guanyar l'antiquina. L'antiquina, va ser el més desafortunat de tots. Amb una altra quina normal hauries quedat últim, segur. Va ser brutal. I a més competint amb el meu germà, o sigui, vam quedar empatats, el meu germà i jo. Vam arribar a dalt el meu germà i jo i vaig guanyar allò. Home, per favor. Tongasso. Jo crec que no tornaré una quina perquè no em sortirà tan bé com aquella. Va ser brutal. Va ser un dia dels històrics de la meva vida. Allí sobre la taula de l'Ateneu, ballant a la Beyoncé, que em van obligar a ballar els Single Ladies. Que aprofito també per dir que ja acabem amb això, amb aquesta brometa, que vosaltres no sé si és de la vostra generació o no, però hi ha una brometa en què ballava els Single Ladies un carnaval, i sempre em fan ballar el Single Ladies. No ens agrada. No s'arriba, però un tema generacional, guapa. És que és un tema generacional. Pregunteu a qualsevol més gran de la meva edat o més endavant, de la gran dels principis, dels fundacionals. Ens n'hem d'anar a la penya del 95... Dels que ja van pel segon crio. Potser sí. Però aquests saben de sobres que jo un dia vaig ballar, ens van vestir d'app, de la disfressa d'app, que ja s'ha fet no sé quanta gent, però l'any de disfressar-se d'app, i llavors en un moment van fer un gir de... perquè llavors es puntuava per actuació al sopar. I llavors l'Àngel Llàtzer es droga cada Pregunta. Estava escoltant, estava fent una anècdota. No, aquesta, llavors vam canviar i ens vam passar de cantar com el cau, com feu vosaltres, aquesta colla de la secta del cau, feu allí i llavors de cop ens vam ficar a ballar Single Ladies. Llavors l'única persona que hi ficava actitud juntament amb els meus amics era jo, però l'altre els feia vergonya tot i era una idea meva, òbvia. Vam aixecar tot el club natació, però tot així va ser el meu primer bany de masses. Dic el primer perquè n'han vingut molts. No, 10 minuts després de dir que s'apuntaria al cau, que vergonya. Exacte. No, jo ara m'apuntaria al cau. Correcte. Marc, segueix. em sembla molt bé aquesta proposició que acabes de fer. Pel cau. Sí, però, com has dit, aquí a per Lleida, programes de primera divisió, costa de trobar-ne, i te n'has hagut d'anar a Barcelona, per exemple... A veure, sí, descomptant el Pati Podcast. Òbviament, Marc. I has anat ni més ni menys que a Joc de Cartes. Sí, allí estic jugant. Què fas, Marc, allà? Pues jo soc redactor i busco, juntament amb l'equip de redactors, restaurants que vulguin participar. Creus que si el Marc et fot un cop de puny a tu? Sí, correcte. Està tan fort com sempre? Està tan fort com sempre, està infladíssim. Està molt inflat. O sigui, per allí un passe
cada dia l'edifici baixa un centímetre. No, està infladíssim, va amb aquella barba que jo per mi que té un barbershop d'aquests instal·lat al lavabo de casa. I s'ha d'anar que un cop per setmana. Clar, és que va rapadíssim, la barba... Va fi. Perfecte. I sí, el que passa és que he coincidit poc perquè no he anat a rodatges. És aquest any que comencen els rodatges, fins ara em quedava a l'oficina a trucar com si fos un telefonista desesperat. És a dir, no aneu a provar els restaurants? No, en absolut. Com és el procés de selecció de restaurants? El procés és una cerca de restaurants en funció dels criteris que busquem. El capítol de la millor, per exemple, ara en farem una de la millor olla aranesa de la Vall d'Aran. Doncs busquem restaurants que tinguin olla aranesa en la seva carta, que compleixin uns mínims, no sigui allò cutre de la nevera de gelats. Bueno, això va passar aquí, quan vam vindre a Tàrrega, ens van anar a Claravalls, que és frio. Bueno, llavors hi ha petites excepcions, que llavors ens enamorem del personatge i llavors fem els ulls grossos. És a dir, si és una merda de local, és perquè us heu enamorat de la persona. Correcte, si vosaltres veieu a l'inici que hi ha una merda de local, dieu, buah, la persona és una bomba. Vale. Clar, perquè allà no aneu a buscar els millors, no? A buscar els més carismàtics i punt. Hi ha un 50% del personatge i un 50% de local i de proposta gastronòmica. A vegades és un 80% del personatge i un 20% del local. Però al final fem un programa de televisió i no podríem fer un programa de 18 capítols com fem de temporada d'hivern més estiu si només tiréssim de plats molt ben emplatats, cosa molt bona i mitja. Què us sembla que Chicote us hagi copiat el programa? Mira, em sembla fantàstic perquè no ens l'ha copiat, l'hem fet nosaltres. Sí, correcte, ja estàs treballant tu. Ja estic treballant jo. Jo abans d'entrar al joc de carta vaig estar treballant al Batalla de la Sexta. I ho fa exactament el mateix equip. No és que ens hagi copiat, sinó que la productora que té els drets a Espanya per fer aquest programa l'ha venut a la Sexta. O sigui, el mateix grup treballant darrere que Batalla de joc de cartes. Correcte. La mateixa directora, que és la meva jefa, ha fet el mateix al Batalla. Cosa que hem de dir que ens ha costat molt menys trobar restaurants. Jo vaig estar 2 capítols i ens ha costat molt menys, perquè els hi sembla una passada i per tant pots anar a buscar nivell. Bueno, i encara no hi ha... És a dir, que aquí a Catalunya, clar, s'han fet tants jocs de cartes ja, que la gent ja sap una mica per on poden anar els tiros... Una mica no, sap del tot. Bueno, i que com heu venit aquí era el millor restaurant de no sé què de l'Urgell, vale, però si ara feu el millor cocido de Madrid, que he vist que ho fèieu, clar, hi ha 5.000 restaurants que facin cocido a la comunitat autònoma de Madrid. I molts et diuen que sí, llavors aquí sí que és de ficar filtre. Però segurament acabarem condicionats, perquè això també ja és Vox Populi, no hi ha els millors. No. Hi ha els millors personatges que estan al capdavant d'un restaurant. Vas fer el de Tàrrega, tu? No, home, no. Jo només hi he estat la temporada passada i aquesta temporada. I pel mig vaig estar a la Sexta. Tornareu a Lleida? Però m'han explicat coses d'aquella temporada. A veure. Sí. Jo els he recriminat que aparegués Maripau Huguet en aquella presentació, que llavors és quan feien presentacions així currades, i apareix Maripau Huguet darrere la furgoneta. Diu una cosa, o sigui, vale, ja. O sigui, aquesta senyora no pot ser comodí de totes les comarques de Lleida. Necessitem més referents. Si aquesta senyora apareix, parlem de Lleida, apareix ella, o sigui, dius Lleida i surt de sota una rajola. Qui proposaries tu per aquell... Home, si ara es tornes a fer a l'Urgell... Així com a personatges emblemàtics... Ostres, és que clar... Amb qui pensaries? És a dir, tu et ve al cap, jo què sé... Bueno, és que segurament llavors cauríem amb el Maclari, que està a Castellserà. I tampoc és d'aquí, però tampoc és d'aquí. Quan vam fer un programa de ràdio, aquí a Tàrrega, sempre agafen el Ganyet, aquell que és informàtic. Ja, el Josep Maria Ganyet. Però tu com penses amb algú de Tàrrega, a mi mai em ve el cap ell com el primer. I en canvi la ràdio és sempre el primer que agafa. Bueno, perquè és un tio que està molt a la ràdio i va dient molt que és de Tàrrega i bueno, acostuma a explicar coses que estan d'actualitat i estan bé. Però és veritat que tenim poc Star System a Tàrrega. I jo l'intento posar en valor. L'altre dia vaig descobrir a RAC1 que tots els efectes especials de Dune, de la pel·lícula, porten de la firma d'un targarí. Ah, sí? Que és ni més ni menys que... Que és ni menys ni menys aquest que estàs buscant ara pel Google. A veure si ens el pot... A veure, ens el pots buscar, jo. Com has... És un tio, sí que és germà de... És un tio que havia estat colla d'una persona que coneixeu molt bé i és un tio que va començar a desaparèixer, una mica això. Va començar a fer, se'n va anar als Estats Units a estudiar, bla, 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 i de cop l'entrevisten a RAC1, a mi, al Targa Radar, aquell accent, de cop, és com que es pari el món, no he de fer res més que ubicar aquesta persona, i em vaig quedar allí clavat a RAC1 amb el Basté, fins que ell va dir, bueno, és que tu, no sé si es diu Jordi o... Diu...
Jordi, tu d'on ets? De Targa. El Bastella li fa així tot. Que el tio aquest, o sigui, s'ha encarregat, juntament amb l'equip, però el tio té un historial de pel·lícules de ciència-ficció i d'efectes especials que flipes. I tot el desert, com l'Anna Colorat, tot això és del tio aquest. I és un tio de Targa. I a la nova Targa, que tenim a la portada un cop més, doncs segurament sigui que l'associació Alzheimer ha aconseguit 1.200 euros. Que està molt bé, però de tant en tant una entrevisteta, nois, busquem una mica, rasquem, fem una mica aquest ofici que dieu que heu estudiat, que és periodisme, anem a rascar una mica, no? Ens quedem amb la nova Targa cíclica. Vull dir, hi ha les noves, tu pots ficar les 12 nova Targues de l'any passat, les d'aquest any, les del passat, i que exactament porten el mateix en portada. I què diries tu del Segre, també, el mateix? Doncs el mateix, és que és un fill del Segre, la nova Targa. Sí, no? Que és que al Segre li tinc com un vincle molt especial, perquè és el que llegia jo al bar, quan estava al bar dels meus pares, i era el que parlava de Lleida. I em feia competir moltíssim contra... Perquè a més et fica totes les paginetes en comarques, Urgell, Segarra, jo sempre lluitava perquè Urgell tingués més pàgines i més coses importants. I quan em tocava, quan Mollerussa, tenia com estrenava no sé què... Sí, i de Lleida TV. Quin nom té, Francesc? Ara ens ho passem per aquí. Francesc Boldú Pardo. Bulló. Bolló. Bolló. Bolló? Francesc Bolló? No és aquest. No? No és aquest, no. Escolta, Marc, després ho trobarem. De Lleida TV pots rajar una mica més, també? O no? Jo he treballat a Lleida Televisió, també. Sí, ho vaig fer. Passen els millors, per ara. El Quim ha treballat a Nova Targa, al Segre i a Lleida TV. I a Lleida Televisió. Bueno, treballar. Bueno, però està bé. És la primera divisió d'aquí. No passa res, vull dir, és molt d'honor. I s'aprèn molt, el local. Sí, una cosa no treu l'altra. No, és la portada cada setmana. Sí, clar. El que el Cesc va directament, doncs, en comptes d'anar a primera catalana i a la primera divisió. Clar. Almenys la intenció. Però a vegades s'ha de vigilar, Sí. Que a vegades has d'anar ja curtit perquè no tinguis lesions quan estiguis a la primera divisió. I si vas directe, a vegades llavors et lesiones a primera divisió i t'és molt fotut aguantar. I n'hi ha de joves, llavors... N'hi ha aquells joves que es pensen que són molt bons i llavors, clar, a mesura que van arribant i dius, hòstia, on s'ha quedat aquell? Sí. Exacte. Hòstia, que bo... N'hi ha alguns que estan fent podcast amb 10 anys, que és il·legal. I els de TikTok no surten a banda d'aquesta altra persona? No. Hi ha uns a TikTok que es posen a parlar de temes com superprofuns, també. Ah, sí? Són molt virals. No, en castellà. Però que tenen 10-11 anys, potser. Bueno, hi ha molt nen, 10, i els que es maquillen, també. Però que són de Targa, dius? No. Vale. Però em surten molt. Però hi ha nens que s'aixequen amb 10 anys, que comencen, començo mi rutina diària de piel, i dius, estic malament. Ves a jugar als Legos, sisplau. On segur que, Marc, no hi havia unes... Però jo deia Televisió i retransmès uns 3 toms. És que clar, has de repescar la pregunta. No, és que ja no m'interessava, perquè és que no podies rajar i no, sí, és que m'he anat a un altre lloc que tot el que podia rajar. No, Lleida Televisió, jo hi hagués fet més coses. I no et van deixar? No, què va passar? No, a veure, perquè jo no estava a Lleida Televisió. Jo de Tarragona vaig saltar a TAC 12, que és la televisió de Tarragona, i després vaig ficar al Reus. Llavors, ja era una mica traïdor, perquè jo no l'estudia a Lleida Televisió, que cony ja ha de fer ja té les televisions d'allà, que per sort en tenim més i amb més pressupost potser que Lleida Televisió. I a Canal Reus era molt feliç, però en moments esporàdics, pel tema de l'accent i tal, vaig estar parlant amb qui estava al capdavant i tal per poder fer-ho. El que passa és que a vegades, com en tots els sectors, hi ha gent al capdavant que s'aprofita de la seva posició de poder. Vinga, va. Llavors, aquesta posició de poder, em sembla, aquest abús em sembla tan fastigós que a vegades cal ficar distància i dir, mira, saps què? Tu queda't aquí, a Lleida Televisió, queda't a Lleida, i jo me'n vaig a un altre lloc que no vull fer res per a vostès. Sense dir noms, Marc, per què et van xafar? Et van xafar, no? No em van xafar. No et van xafar? En absolut. Què va passar? Què va, en absolut. Però jo no volia més treballar amb una persona de Lleida Televisió. Una. Amb una. Però perquè com exercia aquest poder? Bueno, ja els veus venir, alguns ja els veus venir. Llavors dius, mira, ¿sabes qué, chaval? Yo me valgo por mi formación, talento y experiencia. Així que, vinga, arreando. Veig que amb aquest tema sí que ara vols passar, no? Ara sí que podem passar, ja és tot el que puc dir, no vull dir res més. No vols dir res més. No val la pena. No vols fer ni anècdotes de... No n'hi ha gaires. No, ni invitar el Bastida. No, val? Que es quedi allí clavat. No cal, perquè no cal. El Quim ja sap de qui parlo, segur. Abans parlaves una mica d'efectes especials i de superproduccions.
el Llop no és que sigui en absolut res de tot això, però segur que vas tindre una gran experiència sent un participant del Llop. Com va ser el procés de selecció, Marc? Bueno, el procés de selecció va ser com un càsting. És que, de fet, el programa anava d'això, de que t'ensenyava el procés de selecció de principi a fi fins que es formava la companyia. Cal dir que jo vaig ser allò un blood twist, no un blood twist, com es diu allò de que hi ha un gir, un blood twist? Sí, Un plot twist, és que jo l'anglès, nois. Veus, a la BBC sé que no hi arribaré mai en aquesta divisió perquè, a no ser que facin un canal català, doncs... Des de Catalunya. Doncs el plot twist aquest va ser que jo em van fer fora. Això us ho dic perquè no ho he vist el Llop, segurament, llavors, bueno. Em van fer fora a mi, vaig ser un vermell, cosa que m'ho recordava sempre la companyia del plan, va ser un vermell, a tu et van fer fora a l'última fase de l'eliminatòria. Però, bueno, per fer del paper d'arbre o de rosa... Sí, en total tenia 3 frases. Em van anar retallant tant guió, saps? O sigui, era insultant, perquè de cop el text meu el tenia una altra persona, i deia, però una cosa, o sigui, què fa? Però a mi ja m'anava bé, perquè tinc la memòria molt curta, llavors memoritzo molt fatal, llavors a mi em va més la improvisació i anar fent, i anar tirant. Llavors, a mi ja m'interessava que no tenia paper i no quedava malament. I jo anava allí per viure l'experiència, perquè no tenia feina, per això és molt important de tant en tant quedar-se sense feina per una mica replantejar-se la vida i potser agafar coses que amb feina no agafaria. Jo mai el Llop l'hagués agafat si com ara estigués treballant a 8 hores a un programa. I el vaig agafar en un moment que vaig dir, bueno, m'agrada el teatre, però tampoc no estic fent tant, fa molt que no en faig, i vaig. Però sobretot m'agradava viure la tele des de dins. Era com, anem a aprendre de tele posant-me en el paper de concursant. I realment m'ho vaig agafar així, també. Però en cap moment m'has dit, ara canviaré una mica el rumb de la meva trajectòria i faré més d'actor. No. De fet, els hi va passar a la gran majoria dels meus companys, i a mi el que em va servir és, ara vull fer, ara el que m'he replantejat a la vida és que em vull dedicar a la tele. Perquè fins llavors venia d'estar en una revista digital on feia vídeo, realització i demés, feia de reporter puntual, però no m'havia immers en la vida, en el món del redactor, del reality i de la televisió on més o menys estic ara. I aquell programa per mi va ser una senyal per dir, el teatre tampoc t'agrada tant, però el que sí vols fer és tele. I aquests companys que sí que van dir el teatre és el meu, com els hi ha anat? Els hi ha anat malament. Ningú ens ha aixecat el telèfon, ningú ens ha trucat per fer res. No? Ningú. No han passat un càsting per davant d'un altre. De fet, la gran majoria no s'hi està dedicant, segueix amb el seu grup amateur com estava dedicant-se. Només un sí que va deixar la publicitat, que és el que estava fent, que tampoc també és un sector precari, per tant, precari per precari, no em vaig a fer teatre, i se'n va anar i es va apuntar a fer teatre musical, i ara sí que està intentant, però clar, costa moltíssim. La resta, ningú més, ni els protes, ni res. Et va tirar la canya, l'Àngel? Aquesta resposta ja no cal ni respondre-la, quasi. O sigui, és implícit. O sigui... A veure, però forma part de la seva personalitat. És com que jo te la tiri a tu. Bueno, sí, també és el teu personatge. És una mica aquesta cosa. El que passa és que s'ha de saber posar límits. I no tothom en sap. Tu vas posar límits o què? No, els límits l'ha de posar la persona que tira la canya. Que ve aquí... I qui els va posar o no? Ja sabeu com és l'Àngel. No sabem. No, hi ha gent que li costa una mica posar límits, sí. Hi ha gent que li costa una mica més, però bueno, en tot cas és... Amb 50 tacos potser n'hauries de començar a saber, no? Sí, home, tens uns quants anyets per haver sabut, però hi ha gent que té certes mancances i li surten per aquí, jo què sé, al final... No sé, jo crec que el món del teatre ja és sabut que hi ha certes llicències que et dones, que no sé què m'ha entrat aquí ara. Va ser re, Marc. Jo, m'has donat això. Pues para que tenim una per la publicitat. Per la publicitat. Mira, mira! No l'he vist, És un traguet. També fer publicitat, si vols. Sí? Jo t'he de preguntar ara, que has dit que l'Àngel et va tirar la canya, que és el que més m'importava. A veure, o sigui, 9 de cada 10 tios em tiren la canya, saps què vull dir? No. És broma, L'últim d'aquesta tertúlia hiperllarga, que no sé quan durarà, és en quin moment Televisió és Cultura de APM ve a buscar a Marc Andreu. En sèrio? Sí. Hòstia, per favor. Sort que sou periodistes. Sí que és... Vols com sóc el plaver? És que us he pillat, ja us he pillat. No passa res. No us informat a mi, Marc. No, tu sí, però aquí... Massa segur aquí. Tenia ell la feina de documentar-se. Vale. Doncs, en quin moment? Ja tornem a estar en un xoc generacional aquí. Si vosaltres forméssiu part de l'edat dels 30 en amunt, vale? Que flipat. Calla! Sabríeu que jo he sortit a l'APM més de 5 cops, i de 6 i 7. Vale, però perquè jo feia de reporter a
un programa, vaig estar 3 temporades fent de reporter setmanal en un programa de la xarxa de televisions locals, que es feia Esplugues de Llobregat i era per tota la xarxa, val? Però que em veu un erupte. Llavors, no és que t'has sigut cap dins, no va d'educat, però és que llavors entro en una... Sí, estaves fent de reporter... Clar, llavors era directe, llavors el pitjor que li pots donar al Marc Andreu és un directe, perquè ja no pots tirar. Bueno, ja ho podem comprovar al TikTok. Vale, doncs el TikTok ja està filtrat. Doncs allà, clar, a mi jo em donaven una càmera, un micro, llavors ja assumeixo totalment el personatge, em bogeixo, era cada dimecres de mercat de senyores grans a Esplugues de Llobregat i allò era una delícia. O sigui, allò era un jardí en què jo saltava per allí i m'ho passava tan bé, tenia una càmera que no em deia res, tenia un pinganillo que casualment mai funcionava i jo tirava milles. I clar, feia realitats, no sé si es diu així, però aberracions tan grans en directe que molts cops havien de tallar del plan. Vale, anem a publicitat, tornem a la connexió i tot i així em seguien contractant, saps què vull dir? Però hi havia coses que greu. I clar, les senyores es presten tant. I eren senyores, la majoria andaluses i tal, que tenen molt salero i no són com les catalanes, que són unes ràncies. Doncs escolta, que et donaven una... O sigui, em vaig fer especialitzat en senyores octogenàries que anaven al mercat, que tenien tot al bon matí, saps què et vull dir? Algunes sí que anaven pressa i dius, quina pressa tens? Però les altres dius, que bé. I clar, era una delícia perquè allò per mi era anar a jugar i ser un nen petit. I clar, d'allò hi havia molts moments de PM, caigudes, errors, zasques a persones i tal, i anava vacilant amb una llibertat, perquè és la que et dona la càmera, que et crea un monstre. Estàs allà del perquè ara em pegaràs a la càmera, després passava a la càmera i com, bueno, perdona, tranquil, que això no veurà ningú. No va quedar cap punchline de Lloder, s'ha matat el Paco, no? Que ho anessin repetint al cap del temps. No, va quedar... Bueno, hi ha el de la flama que peta. Hi ha un Sant Joan que em vaig decidir disfressar de flama amb un bidó de gasoil, llavors em regava. I vaig fer un hit, i després n'hi ha un altre que vaig fer un homenatge al pa de tota la vida, i llavors vaig convidar uns forners de tota la vida al plató, i llavors jo de Canal Reus havia fet un gag que era una elogi al pa de veritat i no el de gasolinera. I llavors amb la música de cabaret de l'Alaja Minelli, cantant amb una barra al mig. Bueno, això està al meu Instagram. Sí, tot això... Aquest senyor que tinc a la meva dreta... No he volgut incloure perquè, bueno, m'ha semblat que... Ja sobrepassava una mica la professió. Doncs amb això ja tinc carrera, imagina't. Si es poden arribar a fer barbaritats amb carrera. Així et vas convertir en un mite de la... Clar, llavors la PB... Llavors jo tenia contactes amb aquest famós Marc Andreu, tornem una mica a l'inici, aquell noi que està a Catalunya Ràdio i la gent em confon i que des d'aquí vull tornar a reivindicar que no sóc qui jo. Vale? Ja li agradaria. I aquest noi, som amics, en realitat som amics de tot això, i llavors jo li passava talls, perquè aquest noi era guionista a PM. Ah, tu li passaves? Obvi, perquè qui mirava la xarxa? Qui li mirava? Llavors em venien els de la PM, deien els del programa, és que sempre estem sortint a la PM per aquest xaval i pensaven que fem un programa de xitxarelos. I ai, sí, quin greu. Com pot ser? Com pot ser? Dic, però clar, aquesta gent es tenen allí tot el dia mirant. I jo els hi passava molts cops i dic, uai, això ha sigut... A ell i a la germana del Marc Giró, que també està dins, la Mireia Giró. Tots estan dins els Girós. Vale, i amb aquesta també li passava. I llavors, clar, al cap del temps també, rotllo com vosaltres, un plaver, van dir, és que no tinc ningú, que tu veus, ha caigut l'Alaska, jo què sé. I van dir, fota aquest al Marc. I clar, per mi va ser també un altre dels dies memorables, perquè surt ser un Televisió Escultura. Home, per què us penseu que tinc un Televisió Escultura? Clar, que això no és per... Això no és per agenollar-se, altres coses sí, però això no m'he agenollat, Una cosa, això és la versió no boomer d'enviar els vídeos al temps de TV3, saps? Clar. Lo mateix. No boomer, no, bueno, a veure, jo els hi enviava. Comença a ser boomer. Comença a ser boomer, però els hi deia tal qual. I s'ho miraven i llavors algun cop no passava, i llavors m'enfadava, dic, però no has vist que hi havia xitxat? Com no m'has vist a mi, Marc Andreu. I una cosa, i llavors, què et falta per tindre un programa prime time a TV3? Tenen mania, no? No, no. De fet, és el que us vinc. Jo ara, el 19 d'abril, s'estrena un programa que es diu Funk a les CX3, presentat per una noia que és tiktoker que es diu Shalana, no sé si us sona, i Marc Andreu. I què? Doncs bueno, és el meu primer programa, al Super 3, que per mi això és un somni, és un don, bueno, una cosa ja, una fita que explicaré als meus nets. A sexe. Que no, com el sexe? Que no tens Super 3 ara. Ah, el sexe, sí, el sexe. Doncs és el sexe. I ara el sexe estrenarem un que es diu Funk, que si es digués realment sexe també donaria un bon joc, fer coses al Funk.
Però és infantil, és com un Grand Prix però del català, per nens de 5è de primària i competeixen escoles entre elles. És un humor amarillo o fish and chips. És un mix de fish and chips amb humor amarillo però en català i fet Arenys de Munt amb un lloc així, molt guapo, o sigui, de veritat que ha quedat molt xulo. Jo he vist un capítol i tinc moltes ganes, o sigui, se m'està fent molt llarg l'estrena, perquè per mi és un somni poder dir que presento alguna cosa al Super 3, imagina't. Valtres perquè per vosaltres el Super 3 ha passat per alt, potser. No, per nosaltres va ser molt important. no, Quin és el teu personatge preferit? La Ruïnosa, sens dubte. Ui, jo anava més per la família, potser sí que... deus conèixer la diferència Nosaltres sí que teníem el Super 3. Però que sí, que mon Que pare sí, abans de la era la Ruïnosa. fase del Super 3. El teu pare? Claro, el senyor Pla. Sí, clar, és el senyor Pla, tio. Què va? Perquè et dius Pla, de cognom? Sí. No fotem. No, però, clar, vosaltres sou el senyor Pla, vosaltres som la família de, no sé, una dècada més endarrere, que són el Tetris, No, però tant no els van pillar de petits. És que, tio, tu... Els vas pillar un any o dos. Clar, Jo me'n recordo molt. I a la bola de drac a TV3, vosaltres la vau pillar. Però a veure, Marc, és que, tio, ens portem molts anys. Claro. I llavors enganyes a l'audiència. Bueno, enganyes tu o enganyo jo? Tu ets el rock, podries ser el rock de la família del No, Super 3. en eso estoy, vull dir, està molt bé, ha sigut casualitat, però està molt bé que m'hàgiu fet el podcast ara, just abans de que un gran salt, a ser cara de TV3, no? Perquè a partir d'aquí jo sortiré cara. Marc, una cosa és que ens informem. Sí, ens informem una mica. Però que no us heu informat, que no sabíeu lo del sexe. Que sí que ho sabíem, que surts allà a Instagram, que ja ho avances tot per allà. És Ni que te la deixo votant i ja només a tu. Que vingui a votar una miqueta, però ja tu anar-hi de cap. Clar, és veritat. Doncs sí, estaré al Super 3 el 19 d'abril. A veure si intenteu pujar això abans del 19 d'abril, perquè ho vegin, perquè està molt fotut el català i nosaltres venim, la Xalana i jo, amb fang, a salvar-lo. Ens acabem de Marc Andreu i passem a les seccions, perquè també n'hi ha preparades. Molt bé. Per a fer uns quants joquets d'aquestos que t'agraden. Vinga. ¿Tú crees que esto es normal? Doncs doncs tornem aquí al capítol del Pati Podcast amb el Marc Andreu i jo et vull fer jugar avui al Trivial. Jugar mai al Trivial? Sí, home, i tant. Nosaltres jugàvem a una versió similar de la Play, em sembla que tenia. Sí, home, sí que hi ha de jugar, és la nova cara del Super X3. Gràcies, ara vull que digueu això cada 10 minuts. I ara hi ha el Preguntados, també. Sí. Per al seu temps doncs, va estar prou de moda. Doncs jo et faré les 6 categories, un petit repte, una petita pregunta per cada categoria, i ells decidiran si et donen el quesito o no. Vale. Perquè tu has aconseguint tota la rodona. Tota la rodona. Doncs ells et diran si te la concedeixen o no. Jo només faré les preguntes, per tant jo no em mouré. Perfecte. Comencem pel color lila, que és art i literatura. I és de tarda? O de... És de guetos, vale. Ells no ho saben. Vinga, art i literatura. Vas participar a la sèrie El llop de TV3. En quina obra està basada? En Terra Baixa. De? Àngel Guimerà. Àngel Guimerà, perfecte. Vinga, vull que posis un tall de les 5 escoles targarines. 5 almenys que hagi pogut contar jo. Un què? Un tall. Perdó, una una classificació de major a menor, de millor a pitjor. Vale, de millor a pitjor. Tenim, recordem... Objectivament. Objectivament. Home, per ser objectivament hauria d'haver anat a les 5 escoles. Però, sí. Escola Pia, Sant Josep, Jacint Verdaguer, Àngel Guimerà i Maria Marsal. Clar, vale, d'acord. Home, jo diria que a dalt de tot, ara mateix jo crec que Maria Marsal. Per actual, he de dir el per què, no cal. No cal, tot dos. Maria, aquí hi ha un 1. Maria, això et serveix molt per tu. Així que del TikTok, si el vols fer després. Maria Mercè Marçal. Maria Mercè Marçal seria l'1. El 2 jo crec que posaria... és que l'Àngel Guimerà a la meva època estava com molt mal vist. Però ara està bastant ben vist. Ara està ben vist. Home, escolta, que hi hem de ficar la dels nens pijos. La de... El triangle? El triangle. És la guarderia, no? Però si la vols fotre... No, és que fa molta risa, pagaria per entrar allà. Va, top 2. Vale, top 2, per tant, tindríem Maria Mercè Marçal. Sí. Diria Sant Josep. Vinga, va. Ojo! Top 3. Diria Àngel Guimerà una mica per repartir. Estic ficant Sant Josep perquè vaig tindre follon per Carnaval amb Sant Josep, perquè vaig fer un comentari de speaker, perquè a mi no m'ha de donar un micròfon. Sí, et vaig sentir allà de speakers. I es van queixar, i des d'aquí vull aprofitar
Vull aprofitar per demanar disculpes a tots els pares i mares del Sant Josep. Va ser un comentari fora lloc, el que vaig dir posant-me amb els tòpics de la concertada. Tampoc vaig dir res que fos mentida. El que també us haurien d'ensenyar a la concertada és que a Carnaval tot s'hi val, mira, inclús té rodolí, i que per tant estàvem en un context d'humor. I que els vostres fills no els vam traumar per a res, per dir que com es nota que sou una escola de pago que els disfresseu de monopoli. Que us agrada pagar impostos. No faltem a la veritat. Que us agradi jugar al monopoli està molt bé i que disfresseu els nens amb cartells amb l'impost de 300 euros carrer Sant Pelegrí, doncs bueno, segurament és molt didàctic i molt pedagògic, entraria molt segurament en les línies pedagògiques. Els meus companys de la comissió m'han dit que em renoven contracte per l'any que ve. Procuraré no tornar-ho a dir i si no l'any que ve per equilibrar em posaré amb l'escola Pia, que va ser la meva escola. Però és veritat que entre un monopoli i un pastís de maduixa... També t'ho he dit, va guanyar l'escola Pia. Va guanyar i van tindre premi també els de Sant Josep. El que passa és que aquestes coses de pell fina per Carnaval, home, que no vam dir cap disbarat. Van fer una mica la brometa i així els hi podeu explicar als vostres fills. Mireu, el que va dir l'speaker és que nosaltres paguem impostos. I nosaltres paguem impostos igual que la resta de la gent, però a diferència dels de la pública paguem una matrícula. Puto, s'acabó! S'acabó, tot quasi! Sant Josep segon. Parlant de Carnaval, què ens va semblar la nostra super disfressa de taules de ping-pong? Bueno, és que jo estic una mica en contra, anem una mica en la línia de Sant Josep, estic una mica en contra de les disfresses que no són disfresses. O sigui, que sou disfresses si us uniu a lo Transformer, però és la gràcia, sí. Però clar, després quan us desfeu no n'heu de res. Però com aquell any els que anaven de batxe, que fins que no s'hi queda la terra... Claro, això em sembla molt bé, però ja, si no aneu disfressats, o sigui, aneu d'objectes. És a dir, el top 6 que vam aconseguir... Vam quedar 6, no, però jo us vaig aplaudir molt des de... Bueno, és potser més... Una mica. Però és que no us reconec com a patipot, perquè aneu amb altra gent. Som els... Bueno... Aneu amb els de la colla. Sí, anem els de la colla. No anem com a patipot. Clar, llavors no us acabava d'identificar. Però he de dir que està bé, que era enginyós. Vinga, recopilem, on anem? Maria Mercè Marçal. Sant Josep. Un besito per Sant Josep. Àngel Guimerà. Sí, top 4. O és la Pia o el Jacint. Perquè aquí hi ha Pedrolo i... No, la Pia o el Jacint Verdaguer. No, espera un moment, canvio, tornem a fer això. Àngel Guimerà, Sant Josep, Jacint Verdaguer. Escola Pia? I Maria Mercè Marçal. No! Maria Mercè Marçal, Sant Josep, Jacint Verdaguer, Escola Pia, Àngel Guimerà. Què fots? Tómalo. Jo et dono quesito. Sí, jo no dono quesito, però bueno, és igual, així ho fem callar una mica mal. On heu anat a Valtres? Tu has anat a però això dius quesito i no formatget. Us diré que jo a l'Escola Pia, però us hauríeu d'alarmar que jo a l'Escola Pia l'hagi ficat penúltima, però no més perquè sé, jo sé que l'Escola Pia també ha canviat molt. Però, si l'avalués una mica, si l'avalués pel que jo vaig viure allí, mare meva, no hi ha llista. Marc, això ha de ser breu, Vale, és veritat. La d'art i literatura venia amb una bonus track, perquè parlant d'Àngel Guimerà, d'Àngels i el Llop, jo volia preguntar si són veritat els rumors que corren que Manu Guix dorm sota les escales de la casa d'Àngel Llàcer, saps com el Harry Potter? I cada nit li fan recital de piano perquè pugui conciliar el son. Doncs no és veritat perquè no viuen ni a la mateixa ciutat, crec. Bueno, o sí, però podria ser. Jo crec que ara mateix Manu Guix viu sota la taula de l'Ostrell. Si està allà sota, jo crec que viu allà, i és mentida allò de que toquen el pianet des de casa seva. Però podria ser. No voldria saber què té sota les escales l'Àngel Llàcer. O aquí té. Millor no ho voldria saber. Deixem-ho aquí. Vinga, anem amb alguna més fàcil. Colau, geografia. Tu ets sents molt de Tàrrega i molt lleidatà, però vius a Barcelona. Saps que hi ha vida més enllà de Barcelona, ens ho has demostrat. Quantes comarques catalanes ens podries dir en 30 segons? Comarques? En 30 segons. Posem el cronòmetre en 3. De Catalunya, comarques de Catalunya. Ja. Urgell, Segarra, Pla de l'Urgell, Segrià, Noguera, Pallars Jussà, Pallars Sobirà, Vall d'Aran, Solsonès, Berguedà, Bages, Alt Camp, Baix Camp, Tarragonès, Terra Alta, el Montsant, merda puta, Barcelonès, Baix Llobregat, Vallès Occidental, Vallès Oriental, Gironès, la Selva, la Bisbal d'Empordà no ho és, Maresme, Gironès. Maresme crec que l'ha dit. Si no ens n'ha colat cap, quants? 20. Gironès entra o no entra?
fent l'entrada. 23. Bé, prou bé. 23. La M'he meitat. quedat allà al Montsià. Montsià. Venia a Montsant i Masnou, imagina't. Però està bé. 23 no està Bé, mal. Ara, que digués les 23. capitals, podria venir la nova, no? El Moianès. Sí. Li donem aquest formatge també. Els dos primers se'ls ha guanyat molt bé. Anem cap a entreteniment, perquè ens has explicat, que és el de color rosa, perquè ens has explicat que treballes a Joc de Cartes, redactor, fent de feina. Llavors, quants cops durant la teva estada el Marc Ribas us ha proposat de jugar al joc aquell de codo en culo? Hòstia, doncs seria molt... encaixaria molt amb el seu humor, Allò, amb fotos seves, com que està molt musculat. Clar. Ostres, però és ràpid de veure això en el seu cas, Sí, segurament té venes aquí a punt de rebentar-li. Clar, el cul. Però clar, bueno, el cul també, però és més difícil el cul. Venes. Però encaixaria bastant en el seu sentit de l'humor, crec, fer el cul o el codo. Una mica es fiqui bastant amb el seu físic. Jo crec que en el seu cas estaria bastant, també encaixaria bastant, perquè quan te'l mires d'esquena pots dir pèl vaginal, pèl púbic o clatell. Perquè va molt ben rasurat, saps? Pots dir, pèl púbic o pèl de clatell. Ens ho agradaran pel sopar de final de temporada. Si això no fos segur, perquè aquest senyor em farà fora. Pobre Marc. És cert que... Pobre Marc i jo. Pobres Marcs. És cert que el coneixen amb el sobrenom del drac. El Marc Ribas? Sí, perquè diuen que cada matí o es menja un corder sense per esmorzar, o en su defecto o tindrà un paperet per escollir quin becari. No. Amb els becaris no crec que mani tant, No? No. Lo del drac sí que m'ho... Ai, lo del corder sí que m'ho creuria. Menja moltíssim. Menja abans dels àpats, inclús. Si s'afronta els àpats ja s'ha menjat el seu tàper d'arròs i pollastre. O sigui, el tio menja moltíssim. Però clar, per mantenir... va amb una dieta molt estricta, llavors... És veritat que també us diré que no es menja gaire els àpats, La gent no menja pràcticament res. Es prova molt i hi ha molta... I no sé per què, perquè tampoc els hi diem, Poden menjar el que vulguin. I amb quants dies es grava? Ara en 4. És el primer any que ho farem en 4 dies. Un dinar. Però tu us agafeu hotel? Sí, clar. Ens agafen hotel i transfer i tenim cotxes o ens porten amb furgonetes. Hi ha un pressupost. Hi ha pressupost, ja val pasta fer-lo. Déu-n'hi-do, que guai. Aquest també li donem, no li donem? Sí. Podeu... Home, els he donat aquí exclusives, Vinga, Albert, que és el de Ciència i Natura. Bueno. Ens has explicat abans que vas estudiar a l'Escola d'Arts Ondara, i és cert que tot i les reputades classes d'interpretació, expressió corporal, literatura catalana o història del teatre, les que triomfen més en aquests centres són les d'anatomia humana i explorem el cos humà. Normalment entre alumnes, no sempre, però normalment entre alumnes. Sí. Va ser així també en el cas de la teva promoció? Mira, de la meva promoció una mica. Però va ser el mateix que el Pedrol, que que érem 12. Sí, és que quasi era una acadèmia privada. Érem 12 persones. I una que acostumava a escapar-se per la finestra perquè estava embogida i venia fumada. O entrava o sortia per la finestra. Vull dir, i els altres que tampoc arribaven del... Vull dir, bueno, eren poca gent. Allí tenir nivell era bo. Què fèieu com els castellers universitaris, que tenen aquella taula on es creuen tots entre tots i llavors el marquen amb gomets? I s'ha enrotllat amb qui? No. Lo bo de tot, lo que em va impactar més és que allí tothom era bisexual, cosa que això venint jo d'escola de monjos a l'escola Pia, jo realment no surto de l'armari fins a batxillerat, però que allí arribo, o sigui, gràcies a Déu a qui hi hagi, que em va donar inquietuds artístiques per acabar l'Ondara i no acabar a un altre institut que Pedrolo Costa Freda, que hagués sigut. Perquè allò em va alliberar, em va redescobrir i va ser com un, puc ser jo mateix i no està censurat ni cohibit per a res. És que a Targa costa, no?, sortir de l'armari? Sí, a Targa costa, però costa com, crec que qualsevol poble mitjanet, ciutat petita. És que el percentatge de nois homosexuals és bastant baix en comparació, no? Potser? O què? O què creus? Home, com ho veus? Sí, et diria que sí, que obres el Grindr aquí i és bastant un desert. I l'obres a Barcelona i, escolta, és un camp de nabos, mai més ben dit. Però és veritat que la cosa ha canviat molt. A Targa ara mateix crec que hi ha una noia trans i que l'he vist algun cop així de festa i tal, i dius, uau, celebre, saps? I va superben maquillada, sí. L'hauríem de portar. L'hauríem de portar perquè crec que és un exemple i que el considereu un referent i el porteu i diguéssim... Ostres, que venir al Pati Podcast és de guai, saps què et vull dir? Pues això és molt important per a aquest sector. Però és veritat que costa. Però l'altre dia vaig fer una reflexió amb una persona, així, amb aquesta voluntat d'anar a descursar el tema i d'anar per feina. No, què deia? Hòstia,
Són un pito, tu. Sí. I algú que ha deixat el pàrquing el cotxe mal aparcat. Són els fans que ens estan així. És veritat, és així. Ja no recordo. I em passa, no, el que us anava a dir, que l'altre dia un em va fer una reflexió que tenia molt important que em deia. Mira, ho vaig parlar just amb el Miquel Nadal. Miquel Nadal, que aquesta setmana ha tingut atacs bastant vergonyosos a Twitter, ficant-se amb el seu aspecte físic i amb el seu gènere i demés. Doncs el Miquel Nadal em va dir, m'han atacat més, que el podria portar també un dia al Miquel Nadal. M'han atacat més a Barcelona que a Targa. Però perquè a Targa al final, si jo t'ataco, conec la teva família, conec el teu germà, hòstia, demà vinc i potser el meu germà vindrà i et dirà alguna cosa, o el meu pare et dirà alguna cosa. O potser vaig a la botiga i vaig a la botiga de la teva mare i, hòstia, i el meu fill... Sí, hi ha com a més aquesta cosa de comunió de família, de que ens coneguem tot, que per lo bueno i per lo malo. I una cosa bona és que, clar, potser no et ficaràs amb algú en què demà passat et tornaràs a trobar i demà passat te'l tornaràs a trobar. I en canvi a Barcelona, m'ho deia el Miquel, diu, és que a mi m'han parat cotxes, m'han baixat a la ventanilla i una mare m'ha dit, quina vergonya com vas vestir, no sé què, no sé quantos. Són coses que dius, hòstia, això no t'ho farien aquí. Potser ni que no et coneguessin, no? Però hi ha aquesta cosa de poble de dir, hòstia, potser que demà potser son fill va amb el meu fill, i això potser et protegeix, té una part bona, també, diguem-ne, no? Però costa més perquè tots ens coneixem, i jo quan vaig sortir de l'armari, el primer que em van dir a casa algú és, vale, em sembla bé, però que no se't vegi, o sigui, no vagis agafat amb el teu nòvio, perquè el meu primer nòvio va ser aquí a Targa, va ser, no t'agafis de la mà amb el teu nòvio, tampoc cal que ho sàpigui tothom, saps? I dius, bueno... I què? I no ho vaig complir. De fet, no ho vaig complir tant que quan el bisbe de Solsona, de Targa, el famós Novell, va fer unes declaracions contra pares homosexuals i contra la criança dels fills quan dos pares són homosexuals i a més dignes de feixistes, podria dir, o de gent, no de dretes, sinó de més enllà, o sigui, de gent molt extremista amb molta legitimofòbia en les seves venes. Vaig sortir, vam muntar una manifestació, vam muntar un col·lectiu aquí a Targa que es deia de Trascantó, que ha desaparegut, com ha desaparegut el Clot de l'Infern, però vam fer alguna cosa i en aquell cas vam aconseguir organitzar tota una manifestació i boicotejar una missa d'aquest senyor. Me'n recordo les imatges aquelles. Vale, clar, doncs això feia 3 mesos potser que havia sortit de l'armari. Hòstia, que fort. I me havia dient-me, home, que no se'n noti no sé què, no sé quantos, i sortir del 324 cada mitja hora. Estem en contra d'aquest atac, això creiem que és un atac... A part fent declaracions, no només el vídeo. Jo no volia fer declaracions, vaig dir, ja passarà això i el 324, recatar. Pues, vinga, vaig dir al final, bueno, ho dic jo perquè tenia una colla d'embogits allí que pensava que haguessin dit aquests crios que venien del grup d'estudiants aquests de països catalans que hi ha pels instis, i vaig dir, bueno, anem-ho fent una mica, però clar, el boicot i l'escratxa de l'església va ser bastant sonat. Vinga, va, tenia una pregunta més, però passem ja al següent tema, que si no això se'ns allargarà fins a acabar. Tant dels esports, clar, jo no conec molt la teva vessant esportiva, llavors m'he basat en una pregunta que vaig veure en un altre podcast que em va semblar interessant, que és que si a tu et tanquen a una sala amb tants nens de 6 anys com tu vulguis, vale? Comencem malament, això, No, comencem molt bé. I per cada un que el deixis noquejat et dones 100 euros, val? L'única condició és que no es pot fer servir el teu cos, punys i noquejat. Vale, noquejat vol dir pegar-lo o algo. Deixar-lo caure. Està adormit. Cau, vale, està adormit. A on t'aniries de viatge amb els diners que has fet? Hòstia, Pedrín... Potser a Montserrat a confessar-me, no? No. Pensa que et venen a matar, els crios. Els nens venen a matar. Et venen a matar. I tenen 6 anys, defenso. I venen tots a la vegada. I per cada nen que bloquegi, 100 euros. Sí. I quants nens tinc? Els que vulguis. Que li enxufis un ganxo quan deixis la terra. El deixo a terra. Contra quants nens de 6 anys creus que podries? No, a on t'aniries? Home, Déu-n'hi-do. Sí, perdó, a on t'aniries? Clar, per tant, ara estic pillant. Aquí estem avaluant la força que tinc, potser. Jo faig crossfit, Llavors, Si n'hi fots a terra que són uns quants i a la vegada. On t'aniries de viatge? Però no et donaria per anar-te'n amb els diners que faries. I 100 euros per nen? Sí. No, potser tant. No, perquè els nens aquests es compinxen i estan embogits, també. Que més bones patades els fots a terra. Sí, però... Puntada giratòria, Però si tornen, perquè són una mica de plàstic encara. Però un cop el noqueges ja s'hi torna. Els envies a dormir una estona. Doncs potser podria anar-me'n de cap de setmana a esquiar. Era complet, Sí, perquè jo no m'he pegat en ma vida amb ningú. No? Amb ningú, només amb un germà. Ja està, amb ningú més, i compte, no compte això. Amb ningú més, Ara aquí va el plot twist. Tu al Llop interpretaves el paper de Josep Perdigó.
Si a més et donen una escopeta de perdidor, on te'n vas de viatge? Uah, llavors, nen. Perquè a més la sala té pinta de ser petita, o sigui, faria... No, llavors me'n vaig a Nova York. Em pedo sol! 2 mesos allí, tranquil·lament. Si hi ha infinitat de nens de primària, nen, però que vaig a presentar un Super 3! I són de 5 de primària! Joder, a veure, ara no podeu fer això! A més amb anglicismes de merda, bloquejar i aquestes coses que feu. Que ara seré Pompeu Fabra i després vindré jo. Ja està, ja no em renoven. Ja no em renovaran, Ara hi podré anar jo, així, Marc. Pues sí, perquè al principi buscaven presentadors de 16 anys. I m'hi vaig presentar igualment. 21, tio. I vaig dir, pues tu colaries, però jo vaig colar, però tu nen als 32 no colaràs, Sí, no colaré. Tu tindràs pitjor Pel envellit cabell, pel cabell. Jo crec que potser sí que tindré pitjor envellit, No, ell també té bastant, el Quim té bastant cara criva, també. Sí. La barba, És que tot fa la barba. Ara se'n deixa una mica el guarro. No, que no he tingut temps a afaitar-me. Però no ets com jo, que no ens acaba de... No, mai. Per això. Tu tens més ofertes de feina que el Cesc. A veure, tampoc és bastant per Això és on estic treballant, Marc. On estàs ara, Cesc? T'agradarà això. No hem vingut a parlar de tu. On estàs, a RAC1? No, a Ràdio Nacional d'Espanya. Molt bé, escolta. Pensava que t'havia enfadat una mica. Treballar és un eufemisme fer pràctiques. És fer pràctiques. Amb qui? Amb la Nierga? Ojalà. Estàs boig. Amb qui estàs? Amb la Laura. No la coneixes. De quin programa? No, res, no ho coneixeràs. Bueno, però tu vols fer ràdio, Cesc, no? Sí, clar. Bueno, però tu, escolta, tu has d'aprofitar la bellesa natural que t'ha donat el nostre senyor. No, ves? O no? I tant. Què et penses? Jo no faig tele per una altra cosa. I tu, bueno, és igual, va, seguim. És Bueno, és que... No si queies amb lo d'Espanya i no hi has caigut. Amb lo de Ràdio Nacional d'Espanya, però estic molt content amb la feina que em donen a Espanya. La història que és el groc, que és aquest que que expliquis és una anècdota. Com a artista, però és que n'has explicat tant. Salta la següent. Ja està. Però com a pràctiques us podria explicar una molt bona, que és estar al top 1 d'anècdotes de persona de pràctiques. Us ho prometo. Intentaré anar ràpid, perquè l'he explicat tantes vegades que el puc quasi explicar 1 i mig. Va. Jo estava fent de becari de sortir de la universitat a la productora de Canadà, una productora totxíssima, que és la que va fer els principis dels videoclips de Rosalía. Jo estava com emmirallat, allí encegat per anar amb aquella productora. Vaig anar cap allà, em van explotar de mala manera i em van fotre un puto 5. Vale? Encara el porto aquí clavat. Allargant mesos encara les pràctiques, pel meu, sense cobrar una puta merda. En fi, no sé, malament tot. En fi, entre les moltes coses que m'es feien per explotar-me, va ser fer de driver, que es diu. Per tant, portar el cotxe de producció. I em van dir, vés a tal lloc, és que és molt totxa, vés a tal lloc, agafa el cotxe. Cria de pràctiques, agafa el cotxe, ja el tenen encarregat, i quan surtis d'agafar el cotxe te'n vas a un Mercadona que hi ha allí a prop del Poble Nou, que la productora del Poble Nou, i compra'ns esmorzar pel matí, que el càtering no ens ve fins més tard, compra coses, o sigui, allí embossar-te amb magdalenes i merdes. I jo, doncs vinga, doncs sí, un 5. Jo, vinga, doncs què hi farem? Vaig a buscar el cotxe, agafo el cotxe, perfecte, nou, tinc una cosa d'aquelles lluents que fan una olor a química dins, que dius que quin bo, què fa? Això és nou. I de cop me'n dirigeixo cap al Mercadona que em van indicar. De tota la vida de Déu, si hi ha un Mercadona i al costat hi ha un pàrquing, aquell pàrquing és del Mercadona. A més, era un pàrquing d'un edifici pijo que tenia doble carril de baixada i pujada. I vaig entrar un cotxe i dic, pues pa'lante. Deixo el cotxe baix, que és un cotxe de lloc que no el deixen al carrer, aquí, per l'oblidar. Llavors, el baixo cap a baix, veig que passa el cotxe i dic, jo vaig cap a baix, perquè hi ha un Mercadona i hi ha de tota la vida un pàrquing al costat. I de cop se'm comença a tancar la porta del pàrquing. Era un pàrquing privat. I m'estava fotent un cotxe al pàrquing privat de l'edifici. Llavors, la reacció, jo encara no dominava ni els pedals, que tenia 19-20 anys i m'havia tret el carnet a l'estiu dels 18 anys. Bueno, igual, no en tenia tants pocs, coi, què dic? En tenia 24 o 23, bueno. És igual, que agafava un cotxe per primer cop, i per primer cop a Barcelona. Jo estava nerviós, amb el culet així. I dic, i llavors en aquell microsegon vaig haver de decidir si la porta queia sobre la capot o sobre el vidre. T'ho prometo, jo estava allà dient, perquè dic, aquesta porta no s'està pagant, aquesta porta va a tope contra mi. I llavors de cop va ser com un, vaig apostar pel vidre, en aquell moment vaig pensar, va regar tot bé i va dir, el capot és molt més difícil de canviar, la lluna és pim-pam.
jo recordava doncs, els anuncis de Carglass. Carglass, que te va fer en 24 hores. I llavors, mentre recordava Carglass, va ser un puf. I és cop, clar, però amb el risc que jo em petés a la cara. Jo no sabia que les llunes aquestes se te queden enganxades. Una hòstia del canto es va quedar tot en una telaranya, però heavy, tombant-se, i jo així, Però a tot això dic, la mare que els ha parit, dic, se'ls ha tancat la porta als del Mercadona. Surto del cotxe i amb la puta porta encallada al vidre, me'n vaig a la caixera del Mercadona i dic, pareu, per favor, d'aixecar la porta, que se m'acaba de caure la porta sobre el cotxe, que és nou, que no sé què, i la caixera. Quin pàrquing aquí al Mercadona? Jo, què? Bueno, llavors em va baixar, perquè sí que hi aparcaven ells al cotxe, va baixar, va aixecar tota la porta i me'n vaig anar, ja no vaig voler anar a aquell Mercadona, vaig retrocedir, vaig tornar a agafar i, bueno, una crisi absoluta trucant a la jefa de producció dient-li m'ha passat això, no sé què dir-vos, acabo de trencar la lluna i acabo d'agafar el cotxe i m'he fotut a un pàrquing privat. És l'anècdota de becari més forta que he vist i que m'ha passat a mi, però que no he vist a ningú més. Potser d'aquí ve el 5, no? Jo li vaig dir a la senyoreta aquesta, li vaig dir, no serà per lo del cotxe. I em va dir, no és per lo del cotxe. Per què era? Dic, doncs per què era? Per què no m'has dit mai res? Què? Mentre has estat aprofitant... No m'ho va saber. No m'ho va saber. Llavors jo em vaig ficar tan calent que em va dir, m'arribes a contestar així al correu i et baixo nota, inclús. Dic, sí, clar, em suspens. 4 mesos aquí tirats. Jo portava camionetes per Barcelona, que no les havia portat mai, furgonetes que el següent és un minicamió, amb tot el material de lloguer. Jo portava darrere meu potser 12.000 o 15.000 euros i anava per la Diagonal, ho recordo perfectament, fotent uns frenassos i em venia tota l'esquena. I esperaven que el rodatge comencés a que arribés al becari, que no li estàs pagant res i t'ha dit que condueix furgos, que sí, que mira, amb bona voluntat t'ha dit que sí, bueno, deixa-li. Està cagat, és que on vas a fer això? Però són aquestes productores que se les embutxaquen ben calentets i explotant a crios i apagant de qualsevol manera. I no m'importa dir el nom, ja l'he dit. Ja l'has dit, Marc, ja l'has dit. I amb això aquesta anècdota la deixo perquè va ser una anècdota, m'ho vaig passar malament en aquell moment. Però mira, que sé, no he tornat a treballar en aquesta productora, ni ganes. Però una cosa serà, i amb aquesta vergonya ens anem cap a la secció de l'Eloi. Secció de l'Eloi! Però de què diantre parla aquest? Vale, no, mireu, nois, jo avui, com el Sarri va fer l'última vegada, he anat a robar. Però jo no he anat a robar als meus amics de confiança, he anat a robar al Mercadona. Vale? He anat a la gran companyia, he anat a... Que és on s'ha de robar. I és on em van xafar el cotxe. Correcte. Llavors jo sempre m'agrada portar joquets al final dels programes per treure-li ferro tot l'assumpte, que portem parlant en sèrio molta estona, i ara vull fer un joquet animadet. Llavors, farem 2 equips. En aquest cas ho farem amb sofàs i jo, com que soc el presentador, no jugo. Llavors, farem Quim i Eloi, començareu dient cadascú la primera paraula que es vingui pel cap. Llavors, Sarri i Marc heu de dir una paraula relacionada amb el que diuen ells. Llavors, els primers que coincideixin guanyaran el punt. Vale? Els primers que coincideixin del grup, de l'equip, correcte. del mateix equip. És a dir, diem una paraula cadascú a la vegada fins que sigui la mateixa. Sí. O sigui, intenteu dir una paraula relacionada amb el que ja s'ha dit. Llavors, potser explicat no s'entén, però jugant és facilíssim. Llavors, a la de 3, comenceu vosaltres, Quim i Eloi, dieu una paraula, la primera que us vingui pel cap, vale? 3, 2, 1... Patata. Però hem de coincidir, no ho estic entenent. Sí, heu de coincidir. No tinguis en compte. Però a la primera, si coincidiu, ja m'han de cojones. Ja us heu de casar, llavors. Vale. Torna-hi. No diguis patata aquí. No diré patata. No. 3, 2, 1... Sofà. Bomba i sofà. Llavors, vosaltres heu de pensar alguna cosa relacionat amb bomba i sofà. 3... Bona paraula. 2, 1... Masturbació! Digui'm Marc Andreu. Vale. Marc Andreu, masturbació. Amb les seves. Ara vosaltres relacionats amb aquestes. Hòstia! 2, 1... Sarri. Va, ja està! Ha guanyat el Quim! No, perquè han de coincidir els dos. I ara han de coincidir els dos amb Sarri i Llop. I jo, és Sarri i Ja la tinc jo. 3, 2, 1... Àngel Àngel. Segarra! Segarra! Vale? Ja, equip de llarg. Teniu 3, 2, 1... Josep! Home, clar!
molt bé, molt bé. Una altra ronda molt ràpida. Ara començaria aquest safari aquí. Llavors, paraula completament aleatòria. 3, 2, 1, cervesa. Vale? Gimnàs, cervesa. 3, 2, 1... Crossfit. Què has dit? Rem? Crossfit. Rem, crossfit. 3, 2, 1... Màquina. Del Tàrrega. Jo volia dir crossfit de Tàrrega. De gàrrecs. De gàrrecs i màquina. 3, 2, 1... Cotxe. Cotxe, gimnàs. Cotxe? Has tornat a dir gimnàs? Sí, no sé per què. Espera. Cotxe, gimnàs. Cotxe, gimnàs. Cotxe, gimbali. 3, 2, 1... Mercadona. Que bona! Club natació... Clar, però el cotxe, però llavors... Hòstia, és que estan molt correctes. 2, 1... Esclat. Bàsquet, esclat. 3, 2, 1... Mercadona. Que ja has dit Mercadona! Intento. Perdó, què has dit? Mercadona i pilota. Mercadona, pilota. 3, 2, 1... Decathlon. Què has dit? Decathlon i mandoguida. Hòstia, nen, espera. Va, ràpid. 3, 2, 1... Francès. Francès i tomata. 3, 2, 1... Ketchup. Pa i ketchup. 3, 2, 1... Sandwich. Lomo verde. Oli sàndwich. 3, 2, 1... Entrepà. Ateneu entrepà. 3, 2, 1... Bego. No! Birra Bego. 3, 2, 1... Carnestoltes. Carnestoltes, tio. Estrella. Vale, ja ho tenim. Ja ho tenim. 3, 2, 1... Bego. Bego i No pot ser cap de les que Clar, ja ho no pot ser cap de les que dic. Bego i reina. 3, 2, 1... Carrossa. Què has dit? Rosa. Rosa i carrossa. Bueno, rosa. 3, Rosa i carrossa. Carnaval. Què has dit, Xavi? No. Estic flipant. Però inventa, jo què sé. Rosa i carrossa? Que hi tornin a fer... És igual, flamenco o flamenc, és igual. Flamenc i... Vale. 3, 2, 1... Xicletisme. Què? Xicletisme, no? Xicletisme i zoo. Iso. Cicletisme i zoo. Vale, xicletisme. Espanyol, zoo, xicletisme, flamenco. Està bé. Bueno, està clar que ho havíem d'haver deixat al seu moment, Sí. Ho havíem d'haver deixat al seu moment. Recomano molt aquest joc per si esteu a casa avorrits. És veritat, molt bé. I, bueno, fins aquí la meva secció. Només recordar que és el meu cumple, feliciteu-me. Ui! Que és el seu cumple. Sortirà demà, Surt demà. això, surt demà. Oi, clar, que és el meu això. Home, llavors ja sí que podem parlar de coses d'actualitat. Però, Sarri, fes-lo teu. I ja sabeu a tots i a totes que ens podeu seguir a tot arreu menys al carrer. Moltes gràcies, Marc Andreu, per haver vingut. Moltes gràcies a vosaltres, m'ha fet molta il·lusió que penséssiu en mi ni que fos el segon plat. O el tercer, o el postre, però és el millor el postre. I gràcies, de veritat, això ha sigut un honor per mi estar al Pari Podcast. Escoltaré un podcast sencer, no? Perquè va haver un cop que sí que quasi explico. Moltes gràcies a tothom. 2 més 2 són 4 i 7 més 2, 14. Vinga, feu un cagarro i esmorze. Adeu! Adeu!